informativa forma part d'un conjunt de càpsules on t'expliquem com pots solucionar els dubtes que tinguis en relació amb la teva documentació. En aquesta càpsula parlarem de l'arrelament laboral i de la col·laboració amb l'autoritat laboral. Què és l'arrelament laboral? L'arrelament laboral és una via excepcional per obtenir una autorització de residència un cop la persona es troba a Espanya. Aquesta via permet obtenir una autorització de residència i treball d'un any de durada en aquells casos que la persona acrediti una estada prèvia a Espanya de 2 anys i que durant aquest període hagi treballat de forma regular. Parlem, doncs, d'una persona que, tot i que actualment es troba en situació administrativa irregular i sense una autorització de residència, ha estat regular amb anterioritat i ha treballat amb alta a la Seguretat Social. Quins requisits s'hauran de demostrar per demanar aquesta autorització? Els requisits que cal complir per sol·licitar aquesta autorització són: primer, no tenir antecedents penals. Segon, estar en situació administrativa irregular. Compte, no és compatible amb ser sol·licitant de protecció internacional. En tercer lloc, demostrar 2 anys de permanència continuada a Espanya. I finalment, demostrar una relació laboral prèvia durant els 2 anys anteriors a la sol·licitud, realitzada en situació legal, d'estada o residència. Si la persona ha treballat per algú altre, per compte d'altri, haurà de demostrar haver treballat un mínim de 30 hores setmanals durant un període de 6 mesos o de 15 hores setmanals al llarg de 12 mesos. En el cas de treballar per compte propi, haurà de demostrar una activitat continuada mínima de 6 mesos i no caldrà demostrar el nombre d'hores. Quina documentació caldrà presentar per a l'arrelament laboral? Per sol·licitar l'arrelament laboral hauràs de presentar, primer, el certificat d'antecedents penals del país d'origen o del país de residència dels darrers 5 anys, que hagi estat emès en els darrers 6 mesos. No caldrà presentar un certificat d'antecedents penals nou si ja havies presentat anteriorment una sol·licitud de residència. Aquest document haurà d'estar legalitzat i traduït per un traductor jurat a Espanya en el cas que no estigui en llengua espanyola. No caldrà presentar el certificat d'antecedents penals i policials a Espanya, ja que la mateixa administració els comprovarà. En segon lloc, el passaport, el títol de viatge o la cèdula d'inscripció. En tercer lloc, el certificat històric del padró actualitzat que acrediti la permanència continuada. Si has viscut a diferents municipis, hauràs de portar tants padrons com municipis de residència. Si en algun període no has estat empadronat, pots presentar altres documents que demostrin la teva permanència, com una relació de cites mèdiques, certificats escolars en cas de tenir infants a càrrec, certificats consulars per tràmits que hagis fet, etc. I, finalment, l'acreditació de la relació laboral per demostrar que has estat treballant de forma regular, sigui contractat per algú o per compte propi, com a autònom. Pots acreditar-ho amb qualsevol prova vàlida legal, però la manera més senzilla és descarregant el teu informe de vida laboral des de la pàgina web de la Seguretat Social. Quina durada té aquesta autorització? Té una durada d'1 any. Al final d'aquest any hauràs de modificar la teva autorització a una autorització de residència i treball inicial si compleixes els requisits de cotització que marca el reglament, o bé prorrogar l'autorització per 1 any més si mantens els mateixos requisits que quan te la van concedir, és a dir, que puguis demostrar 2 anys de permanència i haver treballat 6 mesos durant els darrers 2 anys. Per a més informació en relació als requisits, pots veure la càpsula de renovacions d'autoritzacions. On haig de presentar la sol·licitud de residència per arrelament per la formació?
hauràs d'acudir a l'oficina d'estrangers de la teva província amb cita prèvia, de forma presencial o telemàtica si ho fas mitjançant un representant autoritzat. Què és la col·laboració amb l'autoritat laboral? La col·laboració amb l'autoritat laboral és una via excepcional per obtenir una autorització de residència un cop la persona es troba a Espanya. Aquesta via permet obtenir una autorització de residència i treball d'un any de durada si la persona acredita davant la Inspecció Laboral i de la Seguretat Social que ha estat treballant en situació irregular un mínim de 6 mesos. Per tant, la diferència bàsica amb l'anterior via de regularització és que, en aquest cas, la persona ha estat treballant de manera irregular en l'economia submergida. Quins requisits s'hauran de demostrar per tal de demanar aquesta autorització? En primer lloc, no tenir antecedents penals i, en segon lloc, demostrar una relació laboral prèvia i regular d'almenys 6 mesos davant la Inspecció Laboral i de la Seguretat Social, que emetrà un informe. Aquesta relació laboral es demostra amb una resolució laboral dels jutjats laborals, és a dir, amb una sentència o amb un acte de conciliació o bé amb un acte de la Inspecció Laboral. Quina documentació caldrà presentar per a la col·laboració amb l'autoritat laboral? Doncs, en primer lloc, cal presentar el certificat d'antecedents penals del país d'origen o del país de residència dels darrers 5 anys, que hagi estat emès en els darrers 6 mesos. No caldrà que presentis un certificat d'antecedents penals nou si ja havies presentat anteriorment una sol·licitud de residència. És a dir, que en aquest cas podràs fer servir els mateixos. Aquest document haurà d'estar legalitzat i traduït per un traductor jurat a Espanya en cas que no estigui en llengua espanyola. No caldrà presentar el certificat d'antecedents penals i policials a Espanya, ja que la mateixa administració els comprovarà. En segon lloc, el passaport, el títol de viatge o la cèdula d'inscripció. En tercer lloc, el certificat del padró actualitzat i, finalment, l'acreditació de la relació laboral en situació d'irregularitat, mitjançant un informe de la Inspecció Laboral i de la Seguretat Social. Recorda que per obtenir aquest informe, prèviament hauràs de tenir una resolució judicial que reconegui la relació laboral o un acte de la Inspecció Laboral que acrediti aquesta relació laboral d'almenys 6 mesos. Quina durada té aquesta autorització? Té una durada d'1 any. Al final d'aquest any hauràs de modificar la teva autorització a una autorització de residència i treball inicial. Per tenir més informació en relació als requisits, mira la càpsula de renovacions. On haig de presentar la sol·licitud de residència per arrelament per la formació? Has d'acudir a l'oficina d'estrangers de la teva província amb cita prèvia, de forma presencial o telemàtica si ho fas mitjançant un representant autoritzat. En aquest cas, la sol·licitud pot ser presentada per la mateixa persona interessada o bé d'ofici per part de la mateixa Inspecció Laboral i de la Seguretat Social. Pots trobar més informació al Reglament d'Estrangeria i al portal d'Immigració del Ministeri d'Inclusió. Si encara tens més dubtes o vols més informació, pots dirigir-te a la teva Càritas més propera.